potser el tercer dia i potser encara hi ha gent que el quart dia encara està trobant l'equilibri, ja quan tinguem això ja està, eh? Ja us firmo que sabeu anar amb bicicleta. Eh? Ah, ja podeu fer una juguesca o alguna cosa. El seu objectiu és aprendre a anar amb bicicleta en 4 dies. Són dones d'entre 40 i 70 anys que per diferents motius encara no han circulat mai a dues rodes. Cuando estaba mi marido enseñando a mi hijo a montar, entonces yo de vez en cuando la cogía la bicicleta y estuve a punto de aprender. Pero bueno, después ya dejamos las clases y ya no continué. Acabo de fer 40 anys, em van fer una festa i els meus amics em van regalar una bicicleta i la meva amiga em va regalar per aprendre a anar amb bicicleta, perquè és una cosa que sempre he volgut aprendre i no n'havia après mai. En aquest curs organitzat per Biciclot dins de la Setmana de la Bicicleta, aprenen pas per pas tot allò que necessiten per moure's en bici, un repte assumible a qualsevol edat. Mai és tard. Hem tingut aquí gent en 70-75 anys que al cap d'una setmana i mitja ja era la persona més feliç del món anant en bicicleta. La seva primera experiència com a futura ciclista la viuran al Parc de la Barceloneta. Gràcies a una pendent lleugera poden lliscar ajudant-se de les seves cames, una tècnica més recomanada que no pas la tradicional de les dues rodetes. Jo crec que és molt millor aquest mètode, perquè ets tu sol que ho treus i en tot moment tu tens control d'estar tocant de peus a terra i això, si estàs aprenent a anar amb bicicleta en una edat que no és la infantil, no? Que no tens tanta por ni tanta angoixa de poder caure, aquest mètode és molt millor que no pas el de les rodetes. En els següents nivells aprendran a circular de manera segura per Barcelona, a mirar cap endarrere muntades a la bicicleta o agafar el manillar amb una mà per utilitzar l'altra com a intermitent. Però això serà més endavant. Ara, de moment, el següent pas és posar els peus als pedals. Algunes ja ho han aconseguit.